Dos. Hola, bona tarda. Som la família dels Harcourt i els seus territoris. El grup està format per el Juanma, la Marta i jo, el Gabriel. Ara us presentaré els imperis de Carles I i Felip II. Els imperis de Carles I van ser Castella, Navarra, Corona d'Aragó i a més va heretar Sardenya, Sicília, Nàpols i molts més altres imperis. I Felip II va heretar tots aquests imperis. Ara us presentaré dues imatges, una de Carles I i una altra de Felip II. Aquesta és la imatge de Carles I, el pare de Felip II, i aquesta és la imatge de Felip II, el fill de Carles I. Ara us explicaré l'arbre genealògic dels Habsburg. Isabel de Castella i Ferran d'Aragó es van casar i van tenir un fill, una filla que es deia Juana la Loca, que es deia que es va casar amb Felip l'Hermós, que van tenir un fill que es deia Carles I, que es va casar amb Isabel de Portugal i van tenir un fill que es deia Felip II, que es va casar amb Maria de Portugal. Els catòlics s'anomenaven catòlics perquè defensaven la religió catòlica. Per tant, Carles I i el seu fill Felip II van continuar a la defensa del catolicisme. Ara us explicaré el descens del catolicisme. Ara us explicaré la decadència de l'imperi. La decadència de l'imperi són dues parts, la crisi social i la crisi econòmica. La crisi social és fams, guerres i epidèmies que van a l'ascens de la població i d'una altra banda l'econòmica. Que van disminuir l'or i plata que venia d'Amèrica. I fins aquí hem terminat. Esperem que us hagi agradat.